El Dragon Boat és un esport mil·lenari que ve de la Xina i l'activitat nàutica que més creix en l'actualitat en nombre de federats a tot el món. Les embarcacions amb cap i cua de drac són impulsades per 10 o 20 palistes i un timbaler que marca el ritme de l'equip. Cada any celebrem el Festival Internacional de Dragon Boat de Barcelona, que guanya afluència per ser un esport totalment inclusiu, solidari, emocionant i divertit. A més, aquesta modalitat de piragüisme és ideal per al treball en equip i activitats de team building. Mentre remem junts, sense adonar-nos, treballem les capacitats de col·laboració, compromís, comunicació i coordinació, remant tots a una en la mateixa direcció. Aquests valors són els que porten a la meta el nostre vaixell. Al mateix temps, uneixen a l'equip i creen dinàmiques per aconseguir objectius grupals que podran aplicar en el dia a dia. Desperta el drac de la teva empresa.